Des de finals dels anys 20 fins a la Guerra Civil, el fenomen de l'estiueig, fos al mar o a la muntanya, es va generalitzar i es va ampliar a Catalunya. En paraules de Josep Maria Planes, a principis del segle XX, l'estiueig fora de casa tenia molt de medicinal i d'excursionista, i també un cert component catalanista. La revista Mirador, nascuda el 1929, va voler plasmar els canvis socials que reflectien les noves formes d'estiueig a través de la ploma d'un conjunt de periodistes observadors, bons escriptors i amb capacitat de distanciament irònic. Aquests són els textos que recull l'obra de Marc Soler, des dels inicials de Josep Maria Planes, assassinat l'agost del 1936, sobre Caldetes, Camprodon, Sitges, Cadaqués i Olot, fins als de Carles Santís sobre les diverses illes Balears, que ja atreien turisme i vicis internacionals. Per mi, la capacitat que tenien d'observació, o sigui, eren capaços d'agafar un detall, dos, tres, i a partir d'aquests detalls crear el quadre, o sigui, el reportatge. Un segon aspecte és una habilitat descriptiva increïble, o sigui, un ús del llenguatge, i en aquest cas del català, riquíssima. I el tercer aspecte que també relliga tots aquests autors i els seus textos és la ironia. L'obra també reflecteix la massificació del turisme de platja, de la Barceloneta a Montgat, i les tradicionals festes majors d'estiu, Sant 15 d'agost, segons Jaume Passarell, exiliat després de la guerra, des del barri de Gràcia, a Granollers. Per l'autor de la selecció es tracta d'un retrat social de l'època que ja apuntava a fenòmens que avui són realitat.